Us explicaré una història que passa en un bosc. Però per començar, haurem d'obrir aquesta caixa. Hi ha un trencaclosques. M'ajudeu a fer-lo? A veure, la primera peça jo diria que ja està ben posada. La següent, segurament, deu ser... Sí, és aquesta. Encaixa a la perfecció. Mireu, crec que la propera ja la tenim. I ara... Aquestes formes... Sí! Perfecte! I la darrera d'aquestes... Aquesta va aquí. I ara ja tenim el tronc de l'arbre. Ara potser ens falten les branques. Una per aquí. I la següent, creieu que encaixarà? Sí! I aquesta peça és la darrera. Perfecte! Ja tenim l'arbre ben muntat. I sabeu què hi havia dalt de l'arbre? Hi havia un niu. En aquest niu hi vivia la mare mussol amb el seu fill petit, el petit mussolet. I aquella nit la mare estava molt cansada i volia anar a dormir ben aviat. Au, petit, anem a dormir, que avui he treballat de valent i he de descansar. D'acord, mare. I la mama es va estirar a dormir. Però el petit mussol estava neguitós i saltava, voltava, saltava de branca en branca. Però malauradament es va desequilibrar i... Paf, pif, puf, va caure del niu. Mama! Mama! No trobava la seva mare. Clar, era a l'arbre, a dalt del niu dormint. Però per allà va passar un esquirol amb la cua de plomall, que en veure el petit mussol plorant, li va dir: «Ei, mussolet, què et passa? Per què plores?» «És que he perdut la meva mama i no la trobo per enlloc». «D'acord, no ploris més, jo t'ajudaré a buscar-la. A veure, explica'm, com és la teva mare?» «Ui, la meva mare és gran i molt bonica». «Ah, sí? Doncs així ja sé qui és la teva mare. Si és gran, no pot ser altra que... aquesta!» «Aquesta?» va dir el mussolet. «Aquesta és molt gran. La meva mare no és pas tan gran. A més, la meva mare no té banyes». «Ah, no té banyes. Aleshores, diria que ja sé qui és la teva mare. Si no té banyes i no és tan gran, no pot ser altra que... aquesta!» «Però què dius? Aquesta no és la meva mare». «Ah, és que no t'ho he dit. La meva mare té unes orelles llargues i boniques. Sí, i encara és una mica més petita que aquesta. Ah, orelles llargues, eh? Ja sé qui és la teva mare.
la teva mare ha de ser aquesta. No. Aquesta no pot pas ser la meva mare. A més, la meva mare no porta ulleres. Ah, no porta ulleres, d'acord. Doncs explica'm alguna cosa més de la teva mare. Sí, la meva mare té els ulls grans i grossos i preciosos. Ah, grans, ulls grans. Doncs aleshores ha de ser aquesta. Hola, no, aquesta no és la meva mare. No, per què? La meva mare sap volar. Què dius? La teva mare sap volar? Que xachi, no? Sí, és molt xachi. Doncs ja sé qui és la teva mare. Mira, si sap volar, segur que és aquesta. Oh! Aquesta? No, aquesta és molt petita per ser la meva mare. A més, la meva mare té plomes, unes plomes de colors precioses. Ah, amb plomes, I ara sí que ja sé qui és la teva mare. Mira, és aquesta. Oh, no. Aquesta no és la meva mare. Aquesta, de fet, és un gall. I si vol ser mare, que ho sigui, però no és la meva. Ai, jo vull la meva mare. Vull la meva mare. Va, no ploris, mussol. En aquestes, que la mare, dalt del niu, es va despertar i en veure que el seu petit no era per enlloc, va baixar volant, a veure si el trobava. Quan l'esquirol la va veure, li va dir: «Ei, mussolet, no serà pas aquella la teva mare?» «Sí! Mamà!» I el petit mussol i la mare mussol es van abraçar fort i a la mare ja li queia una llàgrima galta avall. I el petit mussol i la mare mussol estaven tan contents que l'esquirol els hagués ajudat que van decidir fer un bon esmorzar. I van fer un pastís de maduixes boníssim. I aquesta és la història que us volia explicar. La història del mussol que es va quedar sol. I conte contat, ja està ben acabat.